Bé, doncs crec que també hem fet una bona setmana d'entrenaments, intentant anar millorant. L'equip està en perfectes condicions a falta d'entrenament d'avui, això és molt positiu, i intentar doncs, que tot el que fem durant la setmana doncs el diumenge posar-lo en pràctica, no? Fins ara ens ha estat costant, també és cert que juguem contra un rival i que aquest rival ens té estudiats, treballats i que no ens deixa executar les coses com les fem en el partit, i per això és un joc amb un rival, no? Però bueno, crec que aniran sortint les coses i bé, molt content de com estem entrenant, igual que les setmanes anteriors. Respecte al rival, porteu ja dos partits. Respecte una mica al rival que té més similituds amb l'Alacant que el Mallorca, creus que l'equip arriba més preparat, millor preparat que la cita contra l'Alacant? Bueno, cada setmana és una pel·lícula diferent. Jo crec que sí que és cert que Castelló aquest any té un grup de jugadors amb molta qualitat, amb molta experiència de Lliga, i sí que té certa similitud amb Alacant perquè tenen jugadors que ja han jugat molts anys a la Lliga, que saben jugar a bàsquet, que tenen talent, i amb un grup una miqueta, no?, que ja porta temps entrenat pel Toni, i bueno, evidentment es coneixen, tenen molts automatismes, i a més han incorporat a gent com l'Òscar Alvarado, com l'Steinbrook, el Jucan, el Calle Duers, amb molt de nivell, no? Per tant, ho podríem equiparar una miqueta, però cada partit és una història. El que sí que és cert és que tenen un molt bon equip, que tenen un estil molt identificat pel seu entrenador, com he dit cada any, i que m'agrada molt, i aquest any amb una mica de canvi, perquè sí que juguen una miqueta més en pausa en alguns moments, quan no ho havien fet fins ara, perquè era un equip amb molt de ritme, i bueno, aquesta barreja els fa un dels millors equips del nostre grup. Respecte a un jugador que ha tingut especial incidència en aquests dos partits, a dalt, un perfil 3 físic, t'espanta o fa respecte? Em fa respecte a tots, des del primer fins a l'últim jugador, i sempre els hi tenim molt de respecte. Sí que és cert que està jugant a un nivell extraordinari, que els que el coneixíem, haver jugat en contra quan estava a la Rioja, era un 4-4, i està jugant de 3, amb molta eficàcia en el tir exterior quan no era una de les seves capacitats, no? Per tant, és un molt bon jugador, que serà difícil defensar-lo com a Matt Steinbrook o com a molts d'altres, però bueno, més que estar capficats, no?, amb si ens pot fer mal o no ens pot fer mal i qui pot defensar-lo, intentar que ell també tingui problemes, no?, amb els nostres jugadors, i que nosaltres tenim unes altres capacitats, i que sigui ell el que tingui problemes, no nosaltres amb ell. Segur que els tindrem i ja podrem tindre solucions, no?, els nostres exteriors, inclús el Ryan durant la pretemporada també ha pogut jugar exterior, i és un 4 que pot jugar al 3 com ells fan amb la de la moto. Però bueno, jo sóc més del parer de que ell sigui el que tingui problemes per perseguir en els nostres jugadors exteriors, i que nosaltres jo crec que som prou capaços per intentar que no juguin al poste baix, per intentar que no vagi al rebot amb aquesta eficàcia, i bueno, ho estem treballant perquè és una de les coses que volem treballar a nivell de club i d'equip, doncs bueno, tancar el rebot, i és igual que sigui l'Albert, que sigui el Ryan o l'Olaf el que puguin bloquejar a Nadal a dalt, perquè això és una cosa d'equip. Torneu a Fontejau, en aquest cas sense públic, quina incidència creus que tindrà i si us afectarà? Bueno, afecta segur, perquè estem en un estat d'incertesa total, i fa 15 dies jo crec que ens van empènyer en molts moments, encara que fossin pocs, no?, però ben avinguts, moments de dificultats que vam tindre, i ens van fer competir fins al final, i al final no vam guanyar, però sí que ens van ajudar, i evidentment és un hàndicap
gran el jugar a Fontejau sense la nostra gent, però bueno, espero que ens estiguin veient i espero que els hi puguem brindar, encara que sigui no aquí amb ells, però sí des d'una pantalla, el nostre millor joc i competir i intentar poder guanyar.